M'està costant una mica fer aquest vídeo perquè no quedarà gens simpàtic. No és que tots els meus vídeos siguin simpàtics necessàriament, però bueno, espero que igualment generi algun interès en les vostres persones. I si no és el cas, generarà molt interès en la meva persona, que al final sóc la persona que estic aquí asseguda, sola a casa, un altre cop, parlant en veu alta. Els que em seguiu a l'Instagram, els que tingueu aquest plaer de veure'm diàriament fent-me una persona bastant pesada, sabreu que sóc una persona bastant fan de les notícies. O sigui, en general sóc una tia com comentarista de coses. Llavors, últimament han sortit unes quantes notícies que trobo que tenen un fil conductor que m'ha semblat interessant comentar, i el fil conductor és l'objectivització de les dones. Apassionant tema, Bueno, a mi em sembla interessant personalment i per això vamos a ello. Pues muy bien. Com a dona, si no és el cas perquè no us hi fixeu o si no és el cas perquè no ho sou, llegir l'actualitat, diguem-ne, de forma bastant habitual per agafar-te tu entre un iuiu, un patatús i una ràbia que no saps on ficar-te. Total, que és un recull de 5 notícies en què, bàsicament, la dona està feta servida com a... està feta servida. El català se'n va a la merda, no sé què, i jo, feta servida. Concéntrate, por favor. En què la dona és utilitzada per alguna cosa, o sigui, com a un ente sin vida, un cuerpo, una cosa, punt, sense essència de lo que vindria sent un ésser viu i una persona humana. Està torta la càmera, clarament, o sigui, jo estic veient que la càmera està torta. La primera de les notícies titulava el següent, i és que un jutge, que ja sabem com són els jutges una mica, en aquest país, un jutge havia dit que gravar dones pixant al carrer i penjar-ho a internet no és un delicte. Què va passar? Això va passar a Galícia, on durant unes festes a un poble, unes dones van anar a fer les seves necessitats al carrer. ¡El que ve de Zorino! És qüestionable aquesta actitud? Segurament. I hem participat totes en algun moment de la vida? Segurament també. I llavors què va passar? Doncs que elles van anar allà tranquil·lament a fer el seu pipi de mitja festa que necessites com per cuidar i seguir, i uns homes que passaven pel voltant van decidir gravar-les, enregistrar-les i més tard incorporar-ho en una web porno. Cada vegada està més tort, és que no ho entenc. Arran d'aquests fets, una associació de dones va decidir denunciar aquests fets i després de consecutives denúncies, finalment aquest jutge ha decidit que això no és delicte perquè estaven pixant a la via pública. I com que estàs pixant a la via pública, resulta que tu ets susceptible de que algú et gravi i et pengi en una web porno mentre estàs fent pipi, vale? O sigui, això és el que passa, és així. Si tu agafes la cosa objectivament, pots dir, vale, d'acord, si la via és pública, allò que s'hi grava pot ser públic, no? O sigui, si jo passo per la càmera del darrere de TV3 mentre estan fent una entrevista a algú i després surt per la tele, doncs mira, és el que hi ha, no? Vull dir, no m'enfadaré, podria, però no m'enfadaré. Però clar, es tracta de que estiguin penjant imatges de les teves parts íntimes, realitzant, diguem-ne, actes una mica íntims, potser la teva cara, perquè ningú d'aquí ha vist les imatges, a una web d'unes finalitats concretes. Llavors, si ho mires una mica més així, què és el que passa aquí? Que el cos de la dona es considera tal una qüestió pública i tant una cosa de tothom, perquè ha sigut així fins ara, es considera que gravar pixant i penjar-se a una web com que estàs fent-ho al carrer, que és una via pública, no passa res. O sigui, hem arribat a considerar el cos de la dona tal objecte que gravar algú pixant no és un delicte. És que a veure un moment, o sigui, a veure un moment. És que, per altra banda, evidentment, això també implica que la persona jutge en qüestió considera que fer pipí al carrer no és un acte íntim. A tot això no hem comentat els homes il·luminati que han decidit durant la seva festa anar-se'n al carreró dels pipis, perquè deu haver-hi un on va tothom a fer el seu riuet i posar-se a gravar. En fi, no sé si m'explico realment, o només em surt la vena rabiosa. Això ja ho descobriré quan ho estigui editant. Una mica en la mateixa línia tenim el següent titular, la següent notícia. Troben 200 vídeos de dones despullades que havia enregistrat un infermer mentre es feia visites mèdiques. En aquest nou cas ens trobem amb un senyor il·luminat que decideix que la seva manera de disfrutar del sexe és enregistrar dones sense el seu consentiment en un context de
abús de poder absolut, perquè és l'infermer que, evidentment, si t'està fent un chequeo, doncs tu nada tienes que decir, en general, i després agafa aquests vídeos i em sembla que se'ls guarda pel consum privat, en aquest cas. Va ser la dona que va descobrir en el seu ordinador d'imatges de tal calibre. Clar, la dona es hauria quedar una mica com dient amb quina persona resulta que he compartit tots aquests anys. Una vegada més, la mentalitat d'algú que creu que per la posició que exerceix pot posar-se a gravar. Les dones aquí estan realitzant un procediment mèdic. Els thoughts aquí darrere, o sigui, la bullida que li falta a aquesta persona és intensa. Però el pitjor és que no és una bullida personal, és una bullida social. En una línia una mica diferent, la notícia és la següent i és que Instagram sap que afecta directament a l'autoestima d'una de cada 3 adolescents i no ho vol fer públic. Perquè que ho feia ja ho sabíem, però que ho fa a sabiendes era el que no podíem encara confirmar i ara podem confirmar. Es tracta d'un informe intern que una antiga treballadora, una crack, al marxar de l'empresa va agafar i va fer públics. I això, bàsicament, en què es tradueix? En què a mi, noia adolescent, m'importa 3 pepinos com et sents tu respecte al teu cos per culpa de la meva aplicació sempre i quan tu estiguis prou enganxada com per generar-me prou beneficis. La poca importància en general que se li dona al cos de la dona, bé, no poca importància, sinó importància en tal que objecte, cosa que podem fer servir, en aquest cas, cosa per treure molts beneficis i fer diners. Que a mi em consti, Facebook i Instagram no han fet cap gesto en el sentit de fer una millora respecte a aquest tema. Una altra notícia, que és sincerament la que va ser detonant de tot aquest vídeo, perquè em va semblar, esperpèntica, bàsicament, el cas d'un policia britànic, un agent secret, un espia, la quantitat de vides de dones en les que s'ha infiltrat, evidentment, mantenint relacions sexuals amb elles per, suposadament, fer la seva feina i infiltrar-se en grups d'activistes arreu del món. Per mi això és un capítol de Castle, o sigui, hi ha un capítol de Castle que literalment va d'això, i això ja em va frapar, rotllo, dec ser una persona superingenua, supernaïf, rotllo, el teu infiltrar-te aquí, fingir tota una vida durant anys i anys amb una persona. O sigui, ho trobo ciència-ficció, sincerament, però es veu que no. Aquest senyor en qüestió, en el llarg de lo que ha sigut la seva vida professional, ha mantingut relacions sexuals en el marc de lo que és la seva feina, en teoria, amb 10 dones diferents. En aquesta notícia passen moltíssimes coses, una de les quals és perquè estem infiltrant policies en grups d'activistes, o sigui, hola, Estado com a concepte, si us plau, prou. En qualsevol cas, perquè els homes enviats a fer aquest espionatge resulta que treuen rèdit d'enganyar 10 dones, endur-se-les al llit i a partir d'aquí infiltrar-se en tal. Podríem mirar de fer-ho sense aquesta part. Potser ja ho heu provat, però en vista de tot el que hem anat veient, ho dubto sincerament. Que tot bé perquè l'activista Kate Wilson, una de les que va estar i va denunciar el Mark Kennedy, o segons ella, Mark Stone, que era una persona que no existia, ha guanyat un cas contra ell. Finalment aquí el tribunal anglès el que diu, amb mig dit de front, és que, evidentment, aquí va haver-hi una vulneració de drets fonamentals i, en aquest cas, amb discriminació per motius de gènere, per descomptat. Professional. Molt professional. Algú podria dir, però totes aquestes dones van mantenir relacions sexuals consentides. Segurament sí, però posem el cas que tu fas una compra d'un pis i després resulta que t'han estafat i la persona a qui li has comprat tu aquest pis no és una persona que es dediqui a això i t'acaben de fotre el pèl, t'han enganyat, t'han estafat, etc. En tant que a tu t'estaven enganyant, el consentiment que has donat i tots aquests diners que li has donat no valen, no? Doncs és el mateix. Si jo vaig donar el meu consentiment per mantenir relacions sexuals amb el Mark Stone i després resulta que el Mark Stone no és el Mark Stone, és el Mark Kennedy, potser no hauria jo donat el meu consentiment en el moment. Estem tornant a caure, vinga, que no decaigan los ánimos, que ja queda poc. L'última de les notícies és molt més recent i té a veure amb la censura que suposadament TV3 va exercir sobre el programa Brico Heroes. Per si no ho sabeu, Brico Heroes és un programa de TV3 que s'emet bàsicament per YouTube i en la gravació de la tercera temporada TV3 va decidir ometre un gag. En Peyu, fent-se passar per un milionari molt ric, i ho poso entre cometes perquè
tampoc s'entén tant la situació, en la meva opinió. Diu que un dels seus grans desitjos seria que Leticia Ortiz li xupés la polla. Els dos presentadors del programa denuncien que TV3 ha censurat aquest gag perquè atempta contra la corona en un intent de que no els hi xapin el programa, doncs han tret aquest gag. TV3, en canvi, defensa que han censurat el gag per masclista. Més enllà dels motius pels quals aquest gag hagi sigut censurat, la brometa en qüestió, que després es va fer pública via xarxes socials, és a dir, a Twitter, que és on es discuteixen totes aquestes coses, és un altre exemple de com el cos de les dones es fa servir per fer una broma que no fa gràcia i que és absolutament masclista. O sigui, jo com a persona superrica i sense escrúpols, que se suposa que sóc, la cosa que em faria més il·lusió del món, representaria el meu desig últim, la representació de que sóc superric i superpoderós, és que una dona s'agenolli i em mengi la polla. Doncs ni gràcia, perquè una vegada més la dona aquí és un objecte. I bueno, crec que això és tot. Cosetes que van passant, que una va llegint i que dius, bueno, un mínim de respecte per lo que ve a ser la meva condició de dona. Petit, tampoc jo demano molt, ja sé la societat que vivim, però una mica, no sé si quedaré com una boja o com una tia superinteressant, el que segurament quedaré és com una feminazi, but it is what it is, o sigui, deixem de fer servir les dones com a objecte, a ser possible. Totes i tots, encara que no ho sembli, ho agrairem, totes les nostres relacions seran totes molt més sanes, i ja està.